Avui fem un conill amb ratafia. Per adobar-lo necessitem vi ranci, vi negre, pastanaga, ceba, alls, pebre i romaní i farigola. Posem el conill fet a trossos en un recipient i afegim tots els ingredients per fer l'adob. I això ho tindrem unes hores a la nevera. Al cap d'unes hores que ens posarem a cuinar, fregim primer el fetge i els trossos de conill en una cassola amb una mica d'oli. Mentre es fa el conill, apartarem el fetge i farem una picada. Jo hi he posat pa, un raig de ratafia, unes ametlles, que poden ser avellanes o pinyons, i un raig més de ratafia, i això ho guardarem. Posem les verdures escorregudes de l'adob amb el conill i remenem i que es vagin torrant. Quan estiguin torrades, afegirem les herbes també de l'adob per aprofitar-les i el suc, que són aquests dos vins. Quan s'ha evaporat tot el vi, salem i ho cobrim amb aigua i ho taparem durant 40 o 45 minuts. Destapem, afegim la picada, un bon raig de ratafia, ho integrem tot bé i ho tenim uns 10 minuts més a foc ben fort. Bon profit!